Benvinguts a la segona lliçó del curs Dominar l'ortografia. En la lliçó anterior hem parlat de com, si nosaltres seguim fent el que sempre hem fet, obtindrem els resultats que sempre hem obtingut. Per la qual cosa el que d'alguna forma hem de fer és plantejar-nos l'ortografia, la didàctica de l'ortografia, l'ensenyament de l'ortografia d'una forma diferent. I en aquest punt a mi m'agradaria remarcar que partirem del procés mental que vosaltres, que esteu a l'altra banda de la pantalla, que esteu mirant aquest curs, el procés mental que vosaltres feu. Perquè en aquest moment jo podria explicar totes les teories i els cursos i els estudis que diferents persones han fet al llarg dels últims anys sobre quin és el procés mental que porta a una ortografia adequada. Però això seria només teoria. I nosaltres som docents, i en tant que docents el que ens interessa és anar a la pràctica. El que ens interessa és entrar en formes de treballar que siguin senzilles, que siguin clares, que siguin útils, que siguin pràctiques, que puguem portar a la pràctica. Així que deixarem la teoria de banda i investigarem el que nosaltres mateixos fem dintre del nostre cap. I des de la nostra pròpia experiència d'aquí deduirem la teoria. Llavors la primera pregunta que us vull fer és quin és el procés mental que vosaltres feu quan penseu en una paraula i la sabeu escriure? És a dir, com saps que saps una paraula? És a dir, com tens certesa de l'ortografia d'un mot? No em contestis ara, perquè això ho podràs contestar al final d'aquesta lliçó, que dura aproximadament uns 8-9 minuts, no ve d'aquí. Primer de tot, voldria que miréssiu aquest dibuix que hi ha aquí sobreimprès a la pantalla. És el dibuix d'un avió. Aquest avió... La pregunta és si seríeu capaços d'escriure la paraula avió sense cap falta ortogràfica. I si tindríeu una certesa tan absoluta d'escriure la paraula avió que fins i tot us podríeu jugar al sou. És a dir, no escriviu la paraula avió si teniu el més mínim dubte. Ara bé, si teniu certesa de que la paraula avió la sabeu escriure sense cap falta ortogràfica, escriviu-lo. Pareu un moment la pantalla perquè d'aquí un moment sortirà sobreimpresa la paraula i jo vull que vosaltres l'hàgiu escrit abans en un paper per comprovar que no s'heu equivocat. D'acord? Pareu. Molt bé, si heu tornat a posar en marxa el vídeo vol dir que ara ja podeu veure aquesta paraula que està aquí sobreescrita, la paraula avió, s'escriu així i suposo que l'heu escrita exactament igual. Continuem amb el joc, perquè m'agradaria que penséssiu si sou capaços d'escriure la paraula bomba. La paraula bomba. La podeu escriure? Molt bé, pareu un moment el vídeo, escriviu-la i després comproveu que l'heu escrita bé posant en marxa el vídeo de nou. Pareu el vídeo. Molt bé, si heu posat el vídeo en marxa de nou vol dir que ja heu escrit la paraula bomba i podeu comprovar que la vostra paraula està exactament igual que la que hi ha a la pantalla. Espero que hi ha una B alta, una O, una M, una B alta i una A. D'acord. I ara permeteu que faci la tercera i última pregunta, la tercera i última paraula, i us faci la proposta de que escriviu la paraula cava, és a dir, una beguda boníssima de la nostra terra, i sou capaces d'escriure-la sense cap falta ortogràfica? Pareu un moment el vídeo, l'escriviu i després el torneu a posar en marxa. Molt bé, si heu posat en marxa el vídeo vol dir que ja heu escrit la paraula cava, però abans de que la traiem per sobreimpresa, a mi m'agradaria fer-vos un parell o tres de preguntes perquè vull estar absolutament segur que vosaltres heu fet un procés mental adequat. La pregunta número 1, de que coneixeu la paraula. La pregunta número 1 és quina és la tercera lletra de la paraula cava començant pel final. D'acord. I quina és la tercera lletra de la paraula cava començant pel principi? D'acord, fantàstic. I ara sí, aquí veieu la paraula sobreescrita, la paraula cava, una C, una A, una B baixa i una A. Però en realitat no és important com s'escriu la paraula cava, el que sí és important és el procés mental que vosaltres heu seguit. El procés mental que heu seguit vosaltres mentalment, què heu fet dintre del vostre cap? I el que vosaltres heu fet dintre del vostre cap ha estat
recordar la paraula i projectar-la sobre una mena de pantalla màgica que teniu davant vostre, i heu vist cada una de les lletres. De forma que quan pensàveu quina era la tercera lletra de la paraula cava, estàveu veient la paraula cava i anàveu tirant enrere dient, és aquesta. La tercera lletra començant pel final és la A, perquè no és la A última, no és la B baixa, és la A. I quan dèiem quina és la tercera des del principi, teníeu la paraula projectada a la vostra pantalla màgica i anàveu comptant, no és la C, no és la A, és la B baixa. Per tant, quin és el procés mental que vosaltres heu seguit? Quin és el procés mental de les persones que tenen bona ortografia? El procés mental de les persones que tenen bona ortografia és un procés mental que es basa en 3 passos. El pas número 1 és dir-nos o ens diuen una paraula que volem escriure. El segon pas és veure a la nostra pantalla màgica la paraula amb les seves lletres. I el tercer pas és, si aquesta paraula la veig en claretat i és evident que tinc aquesta imatge, l'escric sense dubte. Però si tinc algun dubte, si aquesta imatge és borrosa, és en aquest moment en el que jo em plantejo, hi ha alguna norma ortogràfica que em pugui ajudar? Hi ha algun sinònim que pugui posar? O, per exemple, suposo que alguna vegada us ha passat que teniu un dubte i llavors escriviu la paraula de 2 maneres diferents per veure quina encaixa amb la vostra imatge mental, no? D'acord. El que estic dient és que totes les persones amb bona ortografia, segueixen una mateixa estratègia mental que és sentir la paraula o dir-se la paraula, veure-la i només si tenen certesa escriure-la. I si no tenen certesa, buscar un recurs. I és aquesta estratègia mental la que nosaltres haurem d'estudiar, haurem d'ensenyar al nostre alumnat. És aquesta estratègia mental com s'ensenya al nostre alumnat, perquè les persones que tenen mala ortografia, aquell grup d'alumnes, de nenes i de nens que tenien mala ortografia, que no aconseguíem que anés amb el grup de nens i nenes que tenen bona ortografia, els hi puguem ensenyar aquesta estratègia i passin a tenir bona ortografia, perquè el que us estic assegurant és que els nens i les nenes que tenen mala ortografia fan dintre del seu cap un procés mental diferent. Però ara no l'explicaré, aquest procés mental, perquè el procés mental diferent i incorrecte que fan els nens i les nenes que tenen mala ortografia és en realitat el que explico a la lliçó número 3. Gràcies per haver estat tan atents, tan atentes amb aquesta segona lliçó. No dubteu a mirar els PDFs i a fer les propostes i aprofundiments que us demanen. Gràcies.